El que passa que penso que no hem pensat que això arribaria i el que s'havia tingut que fer és unes polítiques d'anys enrere, abans, és el que diem, abans de que vingui el llop s'ha d'agafar i buscar les solucions. I penso que aquests anys s'està pensant en altres coses i no en el que... Bueno, suposo, a veure, jo diria que de tot l'equip de govern i tots els que estem a l'oposició i estem aquí, tenim que donar la mateixa ordre. És dir, anar a buscar gastar menys. El problema jo veig a les empreses. Tenim empreses aquí a la zona que per el seu tarannà gasten molt d'aigua en processos que tenen que fer per al vi. Això per mi és un problema, perquè aquesta gent, a veure, són posts de treball. És a dir, si no poden fer la producció, potser reduiran, faran EREs, I llavors a mi això me'n fa patir una mica més. És a dir, que jo no pugui consumir tant a casa, mira, em busques una mica, les dutxes més curtetes, agafes el cubell d'aigua i abans de que surti l'aigua calenta, que hi ha aigua, l'aprofites després per al lavabo o per altres coses. A casa es pot fer més fàcil, però a la indústria jo penso que tindran que buscar també altres mitjans, d'acord, per tal d'estalviar aigua, perquè jo penso que són els majors consumidors. Soc de les primeres que a casa m'he posat plaques, és dir, que jo estic per aquest aprofitament del sol. I me refereixo que trobo que si hi ha una eficiència en què tots ens posem a l'hora i que el que ha de fer la seva feina, que són des dels governs més a dalt de l'Ajuntament, l'en fan i és possible, nosaltres estem tot d'acord. Gastem més del que ingressem, d'acord? Llavors, des de l'Eva Cruces, des de la part d'Hisenda, es va dir que es parlaria amb tots els equips de l'Ajuntament per tal que ajustessin les partides. Això és el que sabem de pressupostos. No tenim més en què ens gastem els diners, en què estem gastant els diners, aquests diners que diuen que són perquè funcioni, i tindrien que aprimar-nos. S'ha de mirar ben prim en què estem gastant els diners i més en un moment en el qual, si els ingressos no són més que els que hi ha, d'acord? Jo penso que tindrien que buscar més ingressos. Com? Donant oportunitats a que vinguessin empreses aquí. Els dites i diretes, la gent diu moltes coses. Jo realment no tinc consciència de... Ningú m'ha dit, mira, passarà això. No han vingut a buscar-te, Com amb el pressupost. A mi no m'han vingut a buscar, això t'ho puc ben dir. D'acord. A mi no, amb altres persones no ho sé. Realment a mi no ens han parlat dels pressupostos, més enllà del que comento que van entregar a tothom, d'acord? Con lo qual, així com a ordenances sí que van vindre a parlar i nosaltres vam dir, nosaltres no apoyarem pujades.